Són dels primers passatgers internacionals que han de passar 14 dies de quarantena. Així ho exigeix l'ordre ministerial que ha entrat en vigor avui. Durant aquest temps s'hauran de vigilar la temperatura i no podran tenir contacte amb altres persones. Sanitat Exterior els faran un seguiment telefònic per confirmar que no presenten símptomes de la malaltia. Personal de Sanitat Exterior se contactarà ell amb aquestes persones durant diferents dies, un contacte telefònic, i s'anirà investigant sobre el seu estat de salut durant tot el temps que estiguin aquí i si compleixen les normes d'aïllament en el lloc on fèiem compte de passar la seva estada. La quarantena s'afegeix a les mesures de control que ja funcionen als aeroports i ports de les illes. Sí, control de temperatura y bueno, eso, unos formularios sobre origen, destino, contactos con casos de coronavirus similares. Entonces, un poco de todo. Tengo mi madre que me ha preparado un cuarto arriba de mi casa y está ahí aislado durante 15 días. Tengo que durar 14 días en cuarentena, chequeándome la fiebre a ver cada dos veces al día. De tota manera, només es pot viatjar per motius sanitaris, laborals, per qüestió de residència o bé per tenir cura d'alguna persona dependent. Aquesta restricció ha estat prorrogada avui pel govern central fins al pròxim 15 de juny. Hem de recordar també que hi ha dues premisses bàsiques, que és la sanitària, és a dir, amb aquestes mesures de seguretat, i en segon lloc és imprescindible l'acord europeu. És imprescindible també que s'unifiquin quines són aquestes mesures a nivell europeu i sanitari. Segons el butlletí oficial de l'Estat, a partir de demà restringeixen les arribades de vols estrangers a 5 aeròdroms i 8 ports de l'Estat. Entre aquests hi ha el port i l'aeroport de Palma, que han estat considerats pel Ministeri de Transports com a segurs des del punt de vista sanitari.